És un plaer tenir-los ací, en l'homenatge a Eleuterio Sacristà. Lino i Morgan ens presentaran un text nou, l'últim ball. De què va? Que va, ara vols que et faci un spoiler? Si no em dius de què va, no comptes amb mi. Nosaltres no som metges, ni cirurgians, no salvem vides, només fem riure, amb una miqueta de sort. Tu et penses que es pot interpretar un personatge llegint el que sent? Com si fos una lectura. Que només val la pena allò que val la pena. I sincerament, ha sigut una sort actuar al teu costat durant tots estos anys en els millors escenaris del món. Val la pena, allò que val la pena, només val la pena, allò que val la pena. Havien quedat que no hi hauria coreografies. I no n'hi ha.